En un món canviant i ple de moviments geopolítics, els mercats financers viuen incerteses. Un dels referents històrics també pateix moviments en la gràfica del seu valor. Estem parlant del dòlar, que amb els anuncis aranzelaris del president dels Estats Units, Donald Trump, ha viscut i està vivint uns cops ben forts. Per parlar-ne, contem avui amb la Jadi Kitovic, directora de carteres multiactius i clients institucionals de Creant Asset Manager. Jadi, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Si et sembla, comencem pel principi. Explica'ns una mica per què el dòlar ha estat sempre un dels referents en el mercat. Sí, Arnald, t'explico una mica. No només el dòlar és un referent en els mercats financers, sinó també té un paper fonamental en l'economia global. El dòlar americà ha estat la moneda de reserva global des del disseny del sistema monetari de Bretton Woods, després de la Segona Guerra Mundial, i la seva supremàcia ha crescut exponencialment des dels anys 90. De fet, és l'estàndard amb el qual se sol mesurar el valor d'altres monedes. I així ho acrediten les xifres. I si vols, et dono uns quants exemples. Vinga. Segons el Banc de Pagaments Internacionals, el 2022, el dòlar representava el 88% del comerç de divises. El que passa és que moltes monedes han de convertir-se primer en dòlars abans de poder canviar-se en una altra divisa. Prop de la meitat de tots els títols de deute i préstecs fora dels Estats Units en els mercats globals estan denominats també en dòlars. I si excloem el comerç intraeuropeu, la facturació de dòlars s'utilitza en més del 75% del comerç mundial. Sí, sí. I et dono una xifra més i acabo, però en quant a les inversions, segons JP Morgan a finals del 2024, els inversors estrangers tenien actius financers denominats en dòlars per un valor de 56,6 bilions de dòlars, i això enfront als 2,2 bilions que tenien l'any 1990. I tant. Llavors, Jadi, per fer-ho o per dir-ho planerament, vol dir això que el dòlar té el domini sobre l'economia mundial? Així ho podem dir que ha estat. De fet, gràcies a aquest domini, el dòlar s'ha convertit en una arma poderosa. Fem una mica d'història. Des de la Guerra Freda, el govern americà ha utilitzat el dòlar i el seu sistema de pagaments financers per a sancionar els seus enemics. Per exemple, al febrer del 2022, el govern americà va utilitzar el seu sistema de pagaments per a congelar l'accés de Rússia a 300.000 milions de dòlars en reserves que tenien en divises. I davant d'aquest creixent ús del dòlar com a arma per la seguretat nacional i tenint en compte també la creixent rivalitat geopolítica que existeix entre l'Occident i els països emergents, hi ha països com la Xina, Rússia, l'Iran, també el Corea del Nord, que estan buscant reduir aquesta dependència que tenen amb el dòlar. I tant. I aleshores, Jadi, vol dir que si això passa i tots aquests països es desprenen una mica del dòlar, això pot ser que acabi amb la seva preeminència o amb el seu domini, vaja? El problema aquí és que no existeix una alternativa vàlida al dòlar. L'exsecretari del Tresor i economista Lawrence Summers va fer aquesta comparativa metafòrica que trobo resumeix molt bé la situació econòmica i política dels possibles candidats. Va dir: Europa és un museu, el Japó és una residència d'ancians, la Xina és un presó i el Bitcoin és un experiment. I així és, vull dir que cap altra moneda ofereix la mateixa robustesa econòmica, la mateixa seguretat, la mateixa estabilitat i liquiditat, cap altra divisa està disponible en quantitats suficients com és el dòlar. Tot i així, durant l'última dècada, el que sí que hem vist és alguns indicis de desdolarització i et poso aquí també uns quants exemples. Una part important de les reserves de divises dels bancs centrals solen estar en dòlars, però a poc, els últims anys, els països han estat reemplaçant el dòlar per altres monedes.
També estan augmentant les seves tinences en or i tot això amb la voluntat de diversificar el seu sistema financer i distanciar-se del dòlar. També en el sector de les matèries primeres, les transaccions energètiques que abans es feien sempre amb dòlars, ara cada cop més es fan amb altres divises. Per exemple, Rússia, quan exporta petroli cap a països de l'est o al sud, el ven en les monedes locals dels compradors o en monedes que Rússia percep com a amics. També crec que és molt important destacar que els nous sistemes de pagament estan evolucionant tan ràpidament que estan facilitant les transaccions entre països sense la participació dels bancs americans. I totes aquestes tendències estan fent que el dòlar a poc està perdent el seu domini. I d'alguna manera doncs, pot ser que qui hagi ajudat a enfonsar encara més el domini del dòlar hagi estat precisament, com dèiem abans, el president dels Estats Units, Donald Trump, amb tot l'anunci dels arancels. Sí, així és. De fet, una de les majors sorpreses després de l'anunci dels arancels de Donald Trump el 2 d'abril ha estat la debilitat del dòlar. A diferència d'episodis anteriors, de correccions de borsa, el dòlar no va actuar com a actiu refugi, és a dir, no va apreciar-se. I com a resultat, molts van concloure que els inversors internacionals estaven perdent la confiança en el dòlar i que possiblement era el principi de la fi de la seva supremacia. I tant. D'aquesta manera, doncs, Jadi, acabem amb aquesta qüestió perquè ja estem una mica fora de temps, però deixa'm que t'ho demani així. Es pot dir, per tant, que el dòlar està en declivi i que el domini de l'economia ja no l'exerceix només aquesta única divisa? Jo crec que en economia hi ha certes afirmacions que cal valorar una mica mirant l'històric. A llarg termini no podem descartar que el risc de la caiguda del dòlar com a moneda de reserva, donat, com deia abans, l'expansió dels països emergents, la irritació també a nivell mundial del privilegi que té el dòlar, però sens dubte això trigarà dècades en produir-se. I mentre veurem el dòlar pujar i baixar com el que ha passat en els últims 80 anys de la seva supremacia. És cert que actualment hi ha problemes estructurals que pesen sobre el dòlar, com la seva alta valoració, el dèficit creixent dels Estats Units, també la fragmentació que estem veient en el comerç mundial. I en quant a polítiques de Trump, m'agrada molt una frase de Kenneth Rogoff, que és professor d'Economia a la Universitat de Harvard, i que justament ha sortit un llibre fa poc sobre el dòlar, que es diu El nostre dòlar, el seu problema, va dir Trump no va iniciar la caiguda del dòlar, però és probable que es converteixi en un poderós accelerador. Doncs, contestant a la teva pregunta, segurament trigarem molts anys en veure el declivi del dòlar, però ara mateix hi ha una sèrie de factors que fan que aquesta tendència s'està accentuant. I tant. Doncs Jadi Kytovits és directora de carteres multiactius i clients institucionals de Crean Asset Management. Gràcies, de veritat, per haver-nos acompanyat al Ser Empresaris i per haver-nos explicat totes aquestes qüestions relacionades amb l'evolució del dòlar, de la qual, evidentment, estarem tots molt pendents. Moltes gràcies a vosaltres.